tinc un càmera professional nou. Benvinguts a Caripso, estem a la Cellera de Ter. Jo jugava a bàsquet a la Cellera de Ter. És un gran poble i no hi ha gaire res ni per comprar ni per llogar. Mireu, d'aquest mur has d'enfocar el mur, Albert. D'aquest mur, si sí, surt de darrere l'estàtua de la Sardana i Catalunya, d'aquest mur fins a la valla, a les dues cases aquestes també formen part del terreny, fins a la valla metàl·lica, no? Podríem dir que és una valla metàl·lica. Doncs aquí es podrien fer, has de fer una façana de 6 metres, vale? O sigui, hi ha 6 cases adossades, vale? Té uns 1.200 i pico metres quadrats, es pot vendre tot junt o per trossos. Pues res, que si voleu venir a viure a la Cellera de Ter, que té un gran club de bàsquet, que jo hi he jugat, i un pavelló estupendo, té bars bons també, molt a prop de Girona, 25-31 minuts de Girona, truqueu-me 652-324-97. Caripsos, adeu, vagi bé el cap de setmana.